Aigües de Reus destinarà 450.000 euros per a la renovació de la xarxa de sanejament del Passeig Prim. Es tracta de l'actuació més important de l'empresa municipal durant aquest 2022. La instal·lació que se substituirà és la que dona servei als números parells del passeig i que actualment està molt degradada. La intervenció preveu la instal·lació de noves canonades de PVC de diversos diàmetres entre la plaça de la Pastoreta i el camí de Riudoms, amb una profunditat variable que oscil·la entre els 2,5 i els 5 metres. Els treballs tindran una durada estimada de 3 mesos, amb la qual cosa es preveu que estiguin enllestits abans de finals d'any, sempre que no sorgeixin imprevistos rellevants. Alhora, i en coordinació amb l'Ajuntament, en els treballs s'inclourà la pavimentació del carril de circulació de la zona afectada per les obres, que ja estava programada en el pla de reposicions d'asfalt que l'Ajuntament de Reus executa de manera periòdica. L'empresa municipal comunicarà l'inici de les obres als afectats quan es defineixi el calendari definitiu. En paral·lel, el Servei de Mobilitat i Circulació de la Guàrdia Urbana treballa en el pla de mobilitat per minimitzar les afectacions que l'obra comportarà en el trànsit.